Tornem ara a connectar en directe en Ainhoa Matsí, que està a l'acte de cloenda de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Com van les coses per allà, Ainhoa? Què estàs fent? Hola de nou, companys. L'entrega de premi està a punt de començar i nosaltres ja tenim per ací a Josep Albiol, el director de la MICE, per a que ens conte com ha sigut esta 11a edició. Ens podries fer un balanç? Mira, jo penso que el millor balanç és dir que ha sigut un tsunami de cinema i educació per tot el territori, en València i en els tercers pobles. I la seua llum. Estem pagadíssims. Hem tornat a recuperar el que era la MICE d'abans de la pandèmia. I ara sí la sala podem comprovar ja que estem de gom a gom, o sigui que no mos cap ningú més. Moltíssimes gràcies, Josep. I com ja us avançava, tenim en exclusiva els guanyadors de la categoria La Colla Apunt als Valors. Són l'alumnat de primer de l'ESO de l'Institut Maria Ibars de Dénia, que han guanyat amb el curtmetratge La Mestra. Laia, conta'ns, com es sentiu per haver guanyat este premi? Pues jo estic superfeliç, m'ha encantat l'experiència, ha sigut una experiència que mai oblidaré perquè ha estat genial i la repetiria 100%. I com ha sigut l'experiència de fer un curtmetratge des de zero? Pues a veure, al principi el nostre tutor, que és Dani, ens va preparar uns guions i es vam anar practicant a poc en l'escola. I després vam tindre un dia en el que vam practicar el curt i després el dia de la gravació, que vam estar més o menys des de les 5 de la vesprada fins a les 10 de la nit, però va estar superbé aquest dia. I Dani, tu com a professor, com ho has viscut? Pues jo molt content i molt pagat per la colla d'alumnes que tinc, que la veritat és que és gent amb molt de talent i ho han demostrat avui. Moltíssimes gràcies, xics. I jo us puc avançar que durant el programa anem a tindre en el plató de Som de Casa als guanyadors de la MICE 2022. Però de moment, silenci, anem a intentar colar-nos en el Teatre Micalet perquè em pareix que ja ha començat la entrega de premis i a mi m'agradaria acomiadar este directe amb la imatge d'esta gala que ja ha començat.